Ei, què passa, troneres? Avui un vídeo 100% troneres. En Manel, EV3, Fox, Oscar Hotel, fent de les seves amb els seus walkie-talkies per les muntanyes. Aquí teniu un petit resum de lo que ha portat aquest mes. N'hi ha moltes més imatges, però he posat el més ressaltat en contacte amb mi. Hòstia, Vilanova de la Geltrú. Molt bé, m'arribes amb una mica de fregit, però m'arribes, no sé què tal t'arribo jo. Endavant, Jordi. Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima, Eco Bravo 3, Fox Oscar Hotel. Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima. Sí, però noi, jo no t'arribo. Tu m'arribes de collons, i en canvi jo no t'arribo. Espera't, que agafaré l'altre talqui, a veure, un moment. A veure, amb aquest. Atent, a veure, Jordi, estàs per aquí? Noi, és que no ho entenc, No ens podem fer. En canvi el sento, amb transmissió, amb recepció. Bé, a veure si em surt per l'R7 i fem comentaris. A veure, Jordi, estàs per aquí a l'R7 ara? Tenco la paradeta. Endavant. Bueno. Hola, a veure, sí, ha sortit el Rubén de Lleida, també t'hi he escoltat primer. Vale. Manel, que has dit que no ens senties o alguna cosa així, però bueno, nosaltres sí que t'escoltàvem a tu. Molt bé, bon dilluns de Pasqua, companys i amics, Rubén, Golf Oscar, Charlie i l'amic Manel, Foxtrot Oscar Hotel. Endavant, Manel, des de la Molina, em sembla que has dit. Val, sí, Joaquim, és que he fet una petita barrufada i quan he deixat anar he sentit l'altre company dir, carai, no hem pas entrat. Bueno, no he deixat poder prou espai. Deia que ara vinc de Masella, que avui ha estat un dia fabulós, Hi ha una neu impressionant a dalt, neu pols, que amb tot l'hivern no hi havia set. Bon dia a tothom. Aquí porto, ja ho veieu, no? Porto l'auricular aquí a l'orella, porto el PTT aquí, porto el talqui aquí baix. He estat enraonant amb l'Alfa Nancy Serra aquest matí, he estat enraonant amb l'India Golf Yankee i he estat enraonant amb el EA3 Charlie Golf Quebec, em sembla. Bé, doncs vinga, ja estic baixant gent. Ja ho veieu, no? Ara veureu com està aquí la... Bé, no està... Aquí encara es domina bastant bé. Aquí està bastant bé. Aquí com Oriol, aquí dalt. Ara, a mesura que baixes, veus? Ja hi ha cada forat. Això sí, l'avantatge és que no tens ningú davant que t'emprenyi i tu pots agafar. Oita, no puja ningú. Oita, ningú no puja. Però baixo jo, Baixo jo, poder baixar massa fort i tot. A veure, un moment. Vale. A veure. Hem de posar bé, perquè si no encara fotrem alguna bufetada i ara no és pas hora de fotre cap bufetada. Aquí has de treballar una mica més, perquè encara que no es vegi, hi ha uns foradots i uns salts i has de saltar aquí com una... Oh, Manel! A veure, volem fer un vídeo, un gat fotràs de lloros. Però bé, tranquil. Opa, molt bé. Aquesta neu és una passada, tio. Oh, com m'agrada a mi aquesta neu així. Fa cansar molt, això sí. Oh, és perfecte. Ara puja un igual. Però res. És tot i quan. Bueno, és el que hi ha. Però mira, si està bé, com Oriol encara, ho veus? Mira si està bé. Encara podem fer un altre. Està més bé ara que quan hem fet el primer viatge al dematí. Estava una mica més dureta. Va, ja ho veieu, no? Acabem d'arribar a baix. Pam. Oitals com hi van els estius. Oitals. Ole. Ole. Una passada, això, Hòstia, aquesta gent aquí davant que m'emprenyen. Bé, doncs ja ho veureu, mira com està tranquil el míster.
A veure això si m'obre, perquè ara